Hola, som Antoni de la vinya del Cap d'Allà. Nosaltres volem oferir un menú del dia, de dilluns a divendres. Al vespre tenim unes pizzas en el forn. El cap de setmana també oferim els dissabtes i els diumenges al migdia pizzas en el forn i patatilles de xot i entre altres especialitats. Arròs brut, caragols i això. També demano que ajudem en el petit comerç d'aquí de Calvià. Moltes gràcies.